Bé, com esteu? Benvinguts a estos vídeos de Miquel Serrano de Poblet. Estava pels més jovens, perquè quan jo era jove pues sempre me molestava molt anar al repàs o a classes d'anglès perquè jo era un malassombrat, malparit, Entonces tenía la técnica del cisne para no acudir a repasos. Imagineu-vos que això és el timbre de baix de la casa d'on està el repàs. Que dalt està el repàs, però això imagineu que és el carrer. Bé, per imaginar que no quede tal. Això era el timbre, i en vez de tocar el timbre perquè me senquera o el del repàs, jo tirava mà de la tècnica del cisne, que és mà aixina, estos dos dits, ahí vais, es pot veure, al colze, llepar, i... Era un toque ràpid, és un toque... Perquè si lleves la mà de baix, pulses més rato, en a sota hores és més justet el tir, afines el tir, i és exacte perquè puga passar la corrent, perquè puga passar la corrent, i dalt ja abans se sent cap, no se sent ring, es sent llevant, no li dona temps al timbre a fer ring, no? Entonces la del repàs ha sentit algo, però no sap bé si ho ha sentit o no, entonces tu fas, esperes 5 segons a que ella tinga capacitat d'anar a obrir-te la porta, 1, 2, 3, 4 i 5 i pegues a fugir. Esta tècnica és infal·lible, perquè la teua funció quina és? Anar al repàs i tocar el timbre. Ho ha fet? Sí, consciència tranquil·la, i me'n vaig a casa. Bé, espero que vos hagi agradat este videet, i així podeu no anar al repàs. Si un dia esteu cansats o no vos fis de les castanyes, doncs no cal anar en la tècnica del cisne. Bé, ja me contareu si vos ha anat bé esta tecniqueteta.